Però clar, això barreja molt amb els sentiments també de la pàtria, també que jo tenia, que també m'ha inspirat a fer aquest treball. I per tenir això vaig buscar el lloguer d'una càmera que sigués bona per tindre millor resolució en escenes fosques, ja que és una característica típica en les pel·lícules de terror. I vaig trobar aquesta, que em deixaven llogar-la fins a 7 dies. And the most new one, which is the dogs, that basically imitates any movement of nowadays dogs that you can literally know. And here are some examples of most famous quadruped robots. This is a big dog. I ja per últim, doncs, en el meu cas, he volgut fer que el meu entrevistat ens digui consells de com es pot recuperar o què s'hagi de fer a l'hora de practicar un esport i com es pot ajudar a que aquest esport l'entrenador t'ajudi.